Aquesta meditació està pensada per a calmar la teva ment i per ajudar-te a posar les coses en perspectiva sempre que estiguis estressat o ansiós per haver de tornar a la rutina. Pren-te una mica de temps per tu mateix. Tria un moment i un lloc on no et molestin. Asseu-te o estira't al llit i posa't còmode. No necessites fer res de res. Simplement permetre't tenir aquesta pausa i respirar profundament. Respiracions profundes, però no artificials. Deixa que la teva respiració se senti en el seu ritme natural i simplement observa-la sense intentar canviar-la. Inhala i exhala. Si tens pensaments o sentiments negatius, no pateixis, no passa res. Certs dies o certes hores poden ser un moment infeliç per a molta gent. Si ens trobem en una situació d'estancament amb la qual no estem contents ni satisfets, recorda que el meravellós és que sempre la podem canviar. Visualitza en la teva ment una imatge de tu mateix, vivint la vida que desitgis, sigui el que sigui. Visualitza't feliç, confiat, entusiasmat. Cerca en el més profund de tu mateix per a trobar la teva passió, la teva alegria, encara que vingui d'una cosa ben petita. Tot i les circumstàncies actuals, res és impossible. Aquesta alegria que recordes en aquesta imatge, en aquesta visualització de tu mateix, no està fora del teu abast. Simplement acceptarem que ara mateix hi ha un descontentament temporal, però la teva vida et portarà unes escenes fantàstiques, tot i que el teu viatge passi per aquest esglaó. Sigui el que sigui que estàs fent ara que et fa infeliç, no serà per sempre. Aferra't a aquesta imatge del que vols fer. Mantingues aquesta visió en la teva ment durant tot el dia.
Recorda que aquest mal dia passarà. Aquesta feina, aquesta infelicitat, aquest dolor, tot passarà. Cada moment, cada respiració que prens ja et porta més enllà, a estar una mica millor. Respira profundament, però naturalment, i mantingues aquests pensaments en el teu cor. Et passaran coses fantàstiques. Només has d'estar preparat per a elles i cercar els seus senyals, les oportunitats que es presenten. Sobretot, estigues atent a aquest instint dins teu que podria fer-te dir que sí quan normalment diries que no. Totes aquestes decisions noves són les que porten al canvi i et dirigeixen al veritable camí que has de seguir.